Avui sembla que hagi començat la tardor. Està plovent, està el cel gris, està fresquet, però s'està bé. M'encanta. Lluna, què vols sortir a passejar? Que anem? La lluna no te la pelo. A veure, lo guapa que estàs. Sí, que guapa estàs. Hola. Ara aniré a Barcelona, visita express, a deixar unes proves al metge i me'n torno després. Gràcies al bono del Ministeri, que em surt gratis del bus, puc fer això. Exciting things, la meva vida, com podeu veure. Des de quan el Shawn Mendes i el Camilo tenen una cançó, és terrorífic. Mireu com m'ha deixat la pell hasta Barcelona 2 hores. Tinc unes ganes de rentar-me la cara. Hola, bon dia. Pues avui és divendres. Avui comença la festa major. Avui hem d'acabar de fer preparatius. Jo començant per ara m'he planxat el cabell i després he d'anar al súper i això. Pues mentre me planxo el cabell me ficaré algun blog per escoltar mentrestant. M'encanta entrar cada matí al YouTube i veure que hi ha coses noves. M'encanta YouTube i veure vídeos llargs. També m'encanta TikTok, però no és el mateix. Fico la colònia, tinc una calor, ja me'n vaig. La lluna que està trista. Lluna. Molt trista perquè me'n vaig. Besitos. ¡Qué cariño! Gràcies. Mira, que simpàtica ets quan vols alguna cosa, Pobra. Té un disgust? Bueno. Hola, ja torno a ser aquí. I us volia ensenyar unes coses que m'han arribat de l'Stradivarius perquè me volia comprar alguna de roba nova per la festa major i llavors m'he comprat, com que farà fred, m'he comprat, que és aquesta jaqueta que és bastant xula, mireu. A la mida i la pots portar així oberta amb el coll així alt. Retorn als meus orígens 2012. Bueno, i m'encanta la ratlla, m'encanta que sigui roja i blanca. I llavors també lligada quede perfecta. Llavors em vaig comprar 2 pantalons. Un d'ells són aquests, que ja sabia que no, no sé, que no van anar de tot bé, perquè me van molt llargs i és un tiro alto molt alto. I ja no soc tan fan del tiro alto. Però m'encanta el wash, el tipus de texà. Clar, jo ara en tinc un de pantalons així d'alta, però a mi em sembla excessiu aquest tiro alto ara. Però és superxulo, wow. Com són de... Quin pla més random. Com queden de baix, m'agrada molt. Bueno, està bastant xulo, ara he de dir. I és això, el color. Em sembla superguai. Però si fossin per aquí... I després hi ha aquests que m'encanten. Són com de tela de traje, són hipercòmodos. Em van llarguíssims, sí. Però aquests són molt fàcils d'escurçar amb la màquina de cosir, pim-pam. Però així quedaran, vale? Però és que mireu que xulos. I són hipercòmodos. I love them. Pensativa. Hola, m'estic acabant de preparar, però us vinc a ensenyar el meu outfit of the night. L'outfit ve donat perquè mig plourà, ha estat plovent. Llavors jo m'ho vull ficar, algo amb caputxa, ja que m'he planxat el cabell. Llavors m'he ficat els 2 pantalons, són superxulos, així com blau marís i són així com blancs. Aquest bolso i els mosquets rosa preferits. Bueno, doncs m'he rentat la cara, ja que estaré encara moltes hores a tornar-me la rentar. Amb aquesta brotxa i una sombra fosqueta, així, i me faig com un eyeliner així. Vale, doncs ja estic. Aquest és el looking final.
Un cel. Y la sudadera. A veure quant temps me duele el cabell així.